Hi hauria una primera qüestió, si m'ho permeteu. Clar, nosaltres en aquest primer panel buscàvem una mica la relació entre la relació no sempre fàcil entre economia i salut. I aleshores, aquest és un debat públic molt estès. Hem de salvar vides, hem de salvar les nostres vides, totes les vides. Aquí s'ha plantejat de vegades en termes de dir, hem hagut d'escollir, la paraula escollir ha sortit abans. Llavors jo em pregunto una mica si aquesta qüestió ha comportat un augment de la consciència social i humana, o bé si hem quedat una mica colgats per les xifres, per les dades, o sigui, si ens hem acostumat una mica al report diari, no? Tants morts, tants ferits, tants ingressats, tants UCIs. O sigui, sembla que sigui una mena en fi, de gran filastroca de xifres, i no sé si això ha inutilitzat la nostra capacitat de reacció, si ens hem adonat realment del que estava passant aquí, o si tot ha estat molt, molt, diguem-ne, terapèutic, com aquelles vegades que feien la guerra d'Iraq, no? I que ensenyaven objectius, i ara li farem un atac en el qual no morirà ningú, destruirem unes quantes cases i prou, i la gent ens creiem que allò era així. Llavors, tota aquesta reflexió que heu fet, molt interessant, sobre el teixit humà, les pèrdues humanes, de quina manera la consciència social es posiciona al davant d'això, perquè aquí hi ha una pregunta de fons. No era només una pregunta, Armand. Hi havia diverses qüestions que Sí. plantejaven. Això també ha obert, jo crec que els propis mitjans de comunicació, un debat sobre fins a quin punt vivim tan al marge del que ens passa quan no és a prop, si això s'havia d'explicar més o no, no? Va haver aquest reportatge que vam fer a l'Hospital del Parc Taulí. Molta gent va descobrir el que havia passat allà dintre, no? Hi ha una cosa que no hem tractat gaire i que a la teva pregunta podíem respondre i el Guillem també ho ha tret. Bueno, ho ha tret. Ens podia haver enganxat i que ha estat un dels elements de més desgast personal, però també que ens ha fet repensar o haver d'explicar molt què vol dir prendre decisions. Abans ha dit a Guillem, és que ja triàvem abans, havíem de prendre decisions. I ara vull fer només una reflexió que té a veure molt amb el futur. Abans de la pandèmia, el Congrés de Diputats va posar en marxa el projecte de llei sobre la regulació de l'eutanàsia. I nosaltres del Col·legi de Metges vam fer un document, que jo crec que és un document de consens, no, com que no sóc jo l'autor, el puc dir, jo crec que és un document molt bo, jo recomano molt la seva lectura, perquè més enllà de que puguem o no estar d'acord individualment sobre el fet excepcional, perquè la pràctica clínica és excepcional, la persona que es troba en una situació de discapacitat per una malaltia invalidant que abans no era possible ni plantejar perquè tothom aquests malalts es morien. Però això s'ha convertit en l'element de debat per interessos òbviament ideològics, aquí no, ara no vull entrar ni valorar. Però ens oblidàvem de que la immensa majoria de pacients no tenen garantit, o tenen de facto a Catalunya, no per llei, sinó perquè està molt desenvolupat, el dret a tenir un final digne. No? I hem agafat aquesta mena de símil de que per morir amb dignitat, l'eutanàsia és una manera de
d'assegurar una mort digna. No, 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 escolti, a Catalunya, que és el país del món, coses positives, que té l'organització de l'atenció als malalts terminals més ben desenvolupat dels malalts oncològics. Però què passa quan tu tens una societat envellida, amb una prevalença de pacients amb morbiditat, de pacients amb demències avançades, amb malalties cardiovasculars avançades, que saps, perquè tenim marcadors fets, que podem fer una previsió que en 6, 7, 8 mesos aquest senyor o aquesta senyora es morirà. Ho sabem, ho podem preveure. I amb un bon expertís clínic, sense el marcador, ho pots saber-ho. Per tant, pots prendre decisions avançades. Quan jo recordo quan fa molts anys parlàvem amb els de les associacions per defensa de la mort digna, ens parlàvem de la defensa del dret individual a que una persona pugui decidir sobre la seva vida. Però ara la demanda, jo que he parlat amb ells, em diuen, jo no vull que em passi com la meva mare. I què li passa a la seva mare? És que la meva mare tenia una insuficiència cardíaca que era molt avançada i abans de morir va ingressar 2 vegades a urgències i al final es va morir amb un box. No vull que em passi com la meva mare. Això no té a veure amb l'eutanàsia, però té a veure amb prendre decisions. I decisions avançades. I decisions sobre quines són les expectatives de vida que en cada moment estem disposats a oferir a un pacient quan apliquem uns recursos. Això també portaria, i el Guillem segur que ho diria, diu, el coneixement d'aquests gestors, a dir quants recursos estem dedicant per allò, perquè a part de que aquell senyor o aquella senyora acabarà morint en un box d'urgències i no a casa seva o en una residència envoltat dels seus, els recursos que haurem destinat no és que siguin molts, hauran estat inadequats. Per tant, quan passa el de la Covid, que és curiós, abans de la Covid d'aquest tema no se'n parla, i jo obro un debat en el Col·legi de Metges i dic, escolteu, el que ens ha de preocupar és calmar les ànsies i l'inquietud de la població. I la població no està plantejant un debat sobre l'eutanàsia, està plantejant el dret a no patir inútilment, el dret a poder tenir una assistència digna de qualitat a final de vida. I això no té a veure amb l'eutanàsia. Què passa? Que ens arriba la Covid i la Covid hi ha un moment que s'han de prendre decisions. I els comitès de bioètica de Catalunya i totes les societats, la de geriatria, la de cures paliatives, la de família, tots, i el comitè de la Comissió d'Ontologia, arribava un consens amb un escrit de consens a la qual recomanem als facultatius a l'hora de prendre decisions quines són davant la limitació de recursos. Que aquí s'ha fet molta demagògia, perquè és veritat que va haver una filtració per part d'algú que va parlar que la gent més gran de 80 anys ja no se'ls deixava morir. Això és mentida. Jo no dic que no pugui haver passat, perquè nosaltres que no pugui haver passat puntualment. Però com a actitud general, la decisió s'ha d'individualitzar, perquè tots, jo em dedico a la gent gran, jo tinc gent de 80 anys, de 85 anys, que té una qualitat de vida extraordinària i que segons el que tinguin, i tant que ens la jugarem. Però tinc molts pacients que jo els tenia amb Covid a casa seva que si haguessin empitjorat, no haguessin anat a l'hospital. I no és una negació de les possibilitats, no? Aquest tema de que el respirador ho és tot. No. És que individualitzar a cada pacient quin és l'arsenal terapèutic i les expectatives que pot generar per que aquella persona li pugui donar sentit a allò que li estàs donant. I això és triar. Però és que abans de la Covid ja hauríem de fer-ho. O ho fèiem. Jo ho faig cada dia. Ho fem. Els professionals estem acostumats a haver de triar en un mar d'incertesa i en un mar de limitació de recursos. El problema és qui assumeix que pot haver-hi una limitació de recursos quan hi ha una consciència col·lectiva de que la sanitat no té cost, no? De que els recursos són il·limitats i que, bueno, saps? Jo crec que això també de la Covid ens ha d'ajudar a que aquestes preses de decisions des dels gestors fins als clínics
estiguin molt amarades de conceptes bioètics. La resposta és per cortesia. Si li dius la veritat, te puix, no, me les, no sé fins a quin punt el que cada dia ens ametrallin en que si l'R està a 0,91 o 0,89 o que si les UCIs abans se'n morien una tercera part i ara se'n moren menys, si això ja és un èxit i ja ho assimilam, que és la pregunta, el mareig de xifres, tens moltes xifres i perds a l'horitzó. El Jaume ha fet una entrada en un tema molt més complicat, Begoña Romana, sobre la que parlarà properament. Els economistes el que fa temps és que fem és els anys de vida guanyats els ajustant per qualitat. Per tant, no és el mateix guanyar un any de vida, ja sigui per un jove o ja sigui per una persona gran, amb una qualitat de vida determinada més o menys gran. Això es fa a través de la psicometria, Euroqol, és una metodologia contrastada de la Unió Europea. 1 és perfecte estat de salut, 0 és equivalent a mort, i la psicometria dona que hi ha gent que està per sota de 0. Dolor i confinat al llit, etc., es pronuncia per sota de 0. De tota manera, això no es demanen els pacients, es demana la població en general en el val de la ignorància, que diria Rolls, que és el que és correcte fer. Gràcies, doctora Palau. Tens ara la paraula. Sí, ara tenim unes quantes preguntes. El doctor Pedrós li pregunta quina és la relació actual del suïcidi amb la pandèmia. No tinc dades, però jo tinc la percepció de... No tinc dades, no. Si ho heu preparat, però bé, l'altre dia, per exemple, no, segur que ha augmentat, i jo tinc la percepció de que si això dura molt temps, augmentarà més. Em deia l'altre dia que em sembla que l'Hospital Sant Joan de Déu que els havia augmentat l'índex de suïcidi amb joves. I tant que hi és, home, és que és lògic, si un isolament, un aïllament obligat, la pèrdua d'interacció, ja, fixa't, només això, jo podria explicar-te casos de pacients que la ruptura de les seves rutines, que són fets estressants, vitals, són moltes vegades els precipitants de l'aparició de trastorns cognitius. Si hi ha autoconsciència d'aquest trastorn cognitiu, vegis demències, en un moment crític de la teva vida que estàs en un túnel i que no veus la sortida, i tant, això pot ser un precipitant. Tant, el tema de salut mental ja era un problema important, però jo crec que això ho serà. I l'última cosa, això és un element clau per fer entendre que les polítiques en salut han de tenir en compte tots els condicionants, els culturals, ho hem dit sempre, els econòmics, la pobresa, tots els indicadors, els genètics, els biològics, el canvi climàtic, tots aquests elements els hem de tenir en compte i han d'estar presents no només en l'àmbit del Departament de Salut, o dels sanitaris. Moltes gràcies. Una pregunta pel doctor López Casasnovas. Com és que un país tan ric com és la Xina permet que hi hagi a les ciutats uns mercats alimentaris tan bruts i insalubles? Cada un d'aquests mercats ha sorgit el coronavirus. Com és que el govern xinès no ha invertit diners per a millorar la qualitat sanitària dels mercats alimentaris de les seves ciutats? Tampoc me la sé la resposta, però a diferència, aquesta percepció de mercats, no, és mercat de pobres. La gent rica, que allà n'hi ha molta, no van a aquests mercats. Per tant, nosaltres, des de la nostra cultura, el mercat era el mercat de les Corts, i allà hi va tothom, per entendre'ns, o el mercat del Ninot. Allà no, és menjar de pobre, per això he posat entre cometes l'expressió en un àmbit que hi ha una desigualtat immensa, si coneixeu mínimament el cas de la Xina. Un cas també curiós, perquè en termes de sortir de la pobresa ha millorat molt,
a canvi d'una exacerbació de les diferències en desigualtats. Moltes gràcies. El doctor Pedrós, si ens pot donar dues idees per rebatre els negacionistes del Covid, els antivacunes, etc. Jo crec que no es pot convèncer, quan, perquè jo he estat amb negacionistes i quan té una idea prefixada, com que tot es basa precisament en elements que no poden ser avaluables, això no tens... Jo crec que l'evidència més clara contra els negacionistes és veure la quantitat de gent que vol vacunar-se. Una altra pregunta adreçada a tots. En la mesura que la crisi sanitària ha posat les cures al centre, es pot parlar d'ara endavant d'un sistema de cures i no només de sistema sanitari? I el sistema de prevenció, prevenir. O sigui, he anat evolucionant un sistema, inclús el propi concepte de salut, que a l'absència de malaltia hem anat a un sistema de forma de viure i, per tant, aquí l'element preventiu. I jo crec que hem de recuperar una cosa que jo crec que les últimes dècades ja estan els discursos, però no hem avançat, que és en l'autoresponsabilitat. És a dir, jo crec que hem medicalitzat excessivament molta part de la nostra vida. O sigui, la tecnologia ens ha fet canviar moltíssimes coses en positiu i no només cal veure la capacitat d'innovació que té el sistema sanitari i el nostre sistema sanitari. Però jo crec que hem medicalitzat molt i jo crec que els individus, aquesta part d'autocura i de cura dels altres, l'hem perdut una mica. I això es nota. Es nota perquè ho veus amb les generacions. Jo que tinc fills, noto la seva generació una pèrdua, no de coneixements teòrics, sinó d'hàbits que tenen que veure, sí que hem guanyat amb tot el tema de l'esport, que a vegades és una mica hedonista, però sí amb el tenir cura d'un mateix i dels altres. Jo crec que hem de recuperar aquest protagonisme dels individus, com també de la pròpia gestió del sistema sanitari, la participació dels ciutadans, fer entendre el bon ús també del sistema sanitari. Té a veure això també, en com utilitzar-lo. És a dir, jo, una de les coses que em veig dels països nòrdics, fixeu-vos que allà tenen taxes i tenen copagaments i no tenen aquesta discussió que aquí tenim cada vegada que parlem d'alguna cosa d'aquestes, perquè allà allò és una conquesta social molt arrelada i cuiden aquests serveis públics. Per ells és principal perquè saben que és l'eina de cohesió de tota la societat. Jo crec que hauríem de treballar, jo crec que el sistema sanitari s'ho ha currat, que diuen ara, amb aquesta pandèmia. A mi m'agradaria molt que els ciutadans de Catalunya sentissin l'orgull que senten els britànics pel seu malmès National Health Service, que nosaltres aconseguíssim que els nostres ciutadans, els conciutadans catalans, estiguessin orgull del sistema sanitari català, de la seva varietat, de la seva diversitat i dels seus professionals. I això vol dir cuidar, no en feu mal ús, cuidar-lo, saber quan has d'accedir i actuar amb autoresponsabilitat quan estem no només malalts, sinó mirar d'estar sans. Sí, jo hi estic molt d'acord amb el que ha dit ara el doctor Pedrós. Amb la llengua anglesa es fa molt bé la distinció de cure i care. Curar és diferent que cuidar. Cuidar. I també, tenint en compte, quan nosaltres parlem de l'assistència sanitària, això és una indústria d'assistència sanitària, que és una part, com a l'Emili, se suposa que té valor, afegeix valor a la salut. Ells parlen de National Health Service. El healthcare és industrial healthcare.
Llavors, del CAIR, de la part aquesta que recuperem nosaltres, quan deia Jaume, hi ha un element que és de self-care, d'autoresponsabilitat, d'autoguariment, i un altre que és de public, que és la salut pública, que és una de les coses que hauria d'estar més posada en valor en aquests moments, la importància de la salut pública. I no hi està, entre altres raons, perquè els salubristes no ho han fet gaire bé. Perquè quan han entrat en el debat més polític, han perdut la pàtina més professional i s'han posat a l'altura dels àmbits més sociològics, polítics, econòmics, que normalment tenen aquesta... no estan recoberts d'aquesta idea més tècnica. Han entrat massa, en el meu entendre, els salubristes en qüestions polítiques que possiblement la pandèmia els hi ha induït, perquè si tu surts a donar la cara amb la Guàrdia Civil i el polític de torn i no te desmarques, fas un mal servei a la professió. Però és cure and care, i la part de care hauria de ser més self-care, més autoresponsabilitat, com deia el Jaume. Jo, si em permets, voldria, ara he pensat, que un aspecte positiu de tota aquesta pandèmia, diran escombrant cap a casa, però no ho deia per escombrar cap a casa, sinó pel... A veure, quan parlem de salut pública, la medicina preventiva, tot això, darrere no puc negar que hi ha una certa ideologia. O sigui, no estem parlant de l'especialitat d'oftalmologia o de la cirurgia traumatològica. Estem parlant de salut pública, vol dir que estem parlant... Darrere estem parlant de drets. Estem parlant de que no pot haver-hi polítiques de salut pública si no són pensades per tots els ciutadans. I, per tant, parlar de desequilibris, parlar de pobresa, parlar d'aquests condicionants que no són només de salut, acaben sent molt importants. Jo crec que una de les coses que ha sortit d'aquesta pandèmia, o almenys s'hauria de desenvolupar, i que és un principi d'esperança per la humanitat, és que la salut pública, la defensa del dret a la salut pública, pot ser un dels motors que ajudi a una comprensió de que els problemes s'han d'abordar de forma global, pensant en tothom. O sigui, com a dret fonamental, per això dic que jo sense voler... No és que els metges tenen tendència a pensar que el vostre és el més important. No, jo crec que al principi... Això es debatia amb el tema de les eleccions. Dic, escolta, el dret a... És el que jo penso. El dret a votar en una democràcia és un dret fonamental. Però el dret a la salut pública i a la vida, per mi, són drets primogènics, són els més nuclears. Jo crec que la batalla aquesta de la salut pública com a concepte, sense que acabi sent una mena de dictadura, sinó perquè estem pensant en tots els individus, és a dir, el que tu fas afecta a tercers, tu és molt important la teva llibertat, però la teva llibertat, si pot condicionar la dels altres, sobretot si pot condicionar la vida dels altres, això és fonamental en les polítiques, o sigui, la defensa del bé comú i de l'interès general. Jo crec que això pot ser, sí que pot ser un motor de canvi per la humanitat. Vull creure que això pot ser. Són valors culturals i en el nostre país aquesta transició no l'ha fet. Encara hi ha gent que parla de salut pública i sanitat pública, pensa que és el mateix. Sí. O que fins i tot pensen que són drets que li venen d'haver cotitzat. Parlen de prestacions de la Seguretat Social, a molta gent encara no sap. I canvi amb Seguretat Social. Això costarà. Per al doctor Guillem López, Cases Noves, podria donar algunes claus econòmiques per explicar-nos i justificar que des d'un punt de vista econòmic al món desenvolupat li convé preocupar-se i ser solidari amb el sud del món? Aquesta, sobre el paper, és molt senzilla. És les externalitats, en la mesura que són negatives, si el veí no està sa, difícilment tu recuperaràs la teva salut. Però quan aquesta idea passa de la micro a la macro, fins i tot
hi ha literatura que diu que la redistribució es fa voluntària amb el veïnat. Entra en la meva funció d'utilitat que el meu veí estigui bé, que tingui els nanos escolaritzats i quan jo surti amb el meu BMW no vegi nanos desarrelats i famílies trencades. Me convé a mi. Per tant, la redistribució esdevé voluntària. Perquè les funcions d'utilitat se diu que són interdependents. El que li passa al costat m'afecta a mi. Quan això esdevé macro, que és quan passa la pandèmia, això esdevé el que s'anomena bé públic. Tots hi estem d'acord, però tothom espera que ho faci un altre. I l'un per l'altre és quan no ho fa ningú. I la solució de teòrica és algú que tingui el poder per manar-ho. Llavors, les Nacions Unides no hi juguen, l'OMS ha mostrat que no té múscul i llavors això no hi ha un poder que pugui imposar un bé públic de manera col·lectiva, perquè deixat als interessos de les parts, tothom reconeix que és d'importància que això s'arregli, però tothom espera que ho faci un altre. Jo, si permets, Armand, per necessitats, anava a dir prosaiques, no perquè són la meva feina, mai és prosaica, però tinc compromís amb pacients i no puc estar més estona amb vosaltres, això dona per molt, molt. I allò to be continued, és a dir, hem de continuar parlant, però jo crec que cal continuar generant pensament. A partir de les crisis són grans oportunitats de repensar-nos a nosaltres individualment, com deia el Francesc Torralba amb aquest magnífic llibre, de pensar-nos en petita col·lectivitat i després jo crec que la gran lliçó és que no estem sols al món, que el que passa a Xina i tant que ens interpel·la, i que ara la vacunació arribem a tots els indrets del planeta ha de ser un objectiu. Jo us animo a tots els que esteu aquí que us adheriu amb aquesta campanya que hem fet des del Col·legi de Metges per conscienciar tots els governs dels països, sobretot rics, que facin efectiva, accelerin aquesta vacunació. Quan més l'accelerem, abans podrem recuperar una certa normalitat, que això de la normalitat és entre cometes, però sobretot farem realitat això que estàvem dient ara, no? Una salut pública pensat des de la solidaritat i de la defensa del bé comú de tota la humanitat. I moltíssimes gràcies, de veritat. Espero haver pogut contribuir una mica a aquest debat i espero que, bueno, que puguem saber a veure com va, perquè també ens hem de poder beneficiar de les aportacions dels altres. I gràcies. Gràcies, doctor Pedrós. Tenim, de fet, 5 minuts. Per tant, doncs, nosaltres, si ara has de deixar aquesta sala, fes-ho. I el que farem serà limitar les preguntes, que en tenim algunes encara pel doctor López Casasnovas, que si pot resistir aquests 5 minuts finals, encara sí. I llavors ja, si hi ha alguna altra pregunta. Per tant, doctora Palau, tens la paraula. Els economistes aprendran de la crisi post-Covid de cara a futures i presents en molts països més del sud, crisis econòmiques derivades de les crisis climàtiques? Economistes n'hi ha de tota mena i condició. Es movem molts en prejudici, tenim un judici pres anticipadament en funció del que són els registres vitals, més enllà del que un pot estudiar a l'acadèmia, i alguns ara es veuran, com he intentat dir a la presentació, reforçats. Veus com tenia raó? I altres que hauran d'alleugerir els seus prejudicis, en el sentit que comentava, de que no es pot pretenir tenir un sistema que sigui solvent per resoldre qualsevol test d'estrès si no hi dediques l'atenció necessària.
Gràcies, doctor López Casas Noves. Tenim alguna intervenció del doctor Torra aquí present que volia, sisplau, pots venir aquí a la sala. Exacte, gràcies. Gràcies. De fet, ha estat dit ja abans, però ja que m'ofereix l'oportunitat d'una cosa i un comentari. Amb un company capellà del Bisbat de Vic, que és de Ruanda, o sigui, estan aquí, però és de Ruanda, parlàvem aquestes vacances de Nadal en reunió d'arxiprestat, parlàvem de les vacunes i a mi se'm va acudir de dir i a Ruanda què? I és clar, no, van dir que si en sobraven a Espanya ja ens les enviarien, el primer comentari. I segon va dir, i com vols que vacunem a 70 graus sota zero? En quines neveres vols que guardem vacunes a Ruanda? I això a mi em va acabar de fer entendre aquest lligam vaja, aquesta interconnexió de tota la humanitat davant d'un problema que era molt seriós i, per tant, tocava una altra vegada aquest subdesenvolupament. Doncs, i l'última, volia dir una segona cosa, ara m'hi és el doctor Pedrós, però m'ha agradat moltíssim aquesta centralitat de la salut, perquè tant de bo redescobrim que si no hi ha aquesta centralitat de la salut no hi pot haver aquest llenguatge sobre la humanitat amb la cita final feta del doctor Torralba també, però em sembla que això valdrà la pena de dir-ho i de dir-ho insistentment, com que a mi em toca la qüestió teològica i em toca també en aquest mateix congrés, Jesús passar perquè tot el món fent el bé i donant la salut. I no és fins després, per dir-ho així, que ve l'altre, si no hi ha la salut. I si, per tant, no es passa fent el bé, no cal que tinguem cap evangeli. L'evangeli comença per aquí. I se m'acudia de pensar que tots els el que havíem anomenat missioners a nivell d'església anaven a qualsevol país del món, subdesenvolupat o fos com fos, i la primera cosa que feien és salut i educació. I que potser això ho hem de recuperar en temes fins i tot com aquest de l'eutanàsia que acabava també de posar sobre la taula abans en la seva intervenció. Vull dir que senzillament hi agraïm moltíssim per tant l'intervenció. Sí, el degà Torra toca un tema que també s'ha posat molt de moda perquè la Mazzucato és una de les persones més influents en el món aquest actual del pensament, ha recuperat la paraula missió. Quan tens una missió és capaç de mobilitzar el millor de cadascú per fer el bé col·lectiu. Mentre no hi ha una missió i cadascú va per la seva, no aconsegueixes cap objectiu important. Ella posa la missió paradigmàtica a l'home d'anar a Mart o anar a la Lluna, però això, ben igual que amb la ciència aquesta vegada ha sigut el de trobar la vacuna. I amb el tema dels països pobres, jo estic d'acord amb en Jaume Pedrós, però jo no conec gent encara propera que em digui que està disposat a renunciar a la seva vacuna per donar-la a una altra. Perquè és el que deia abans, tothom està d'acord amb el principi, però tothom espera que ho faci una altra. Bé, amics, senyor Bisbe, gràcies per la teva presidència d'aquesta tarda, d'aquesta primera sessió. Ara són les 6, vora les 6, 5 minuts per les 6, i a un quart de 7, a les 6:15, iniciarem la segona sessió. Per tant, gràcies al senyor Bisbe per haver presidit, el doctor Pedrós absent per haver vingut, i el doctor López Casas Noves aquí present, perquè ha estat molt interessant aquest diàleg final també, no només les dues ponències, i que tot això, ja des d'ara, que la nostra voluntat és publicar-ho, perquè pensem que aquest congrés donarà una visió àmplia sobre el fenomen mundial potser més actual que hi ha, que és la pandèmia. N'hi ha d'altres, naturalment, però, com es deia ara mateix, el doctor Torra, la salut és un element central lligat estretament amb l'economia i sobre aquesta base hem de construir la resposta a la situació en què ens trobem ara. Gràcies a tots. Farem una pausa fins a un quart de set.